Bé, esclar, aquesta notícia està absolutament descontextualitzada i és per això que volia aprofitar aquest espai per tractar de una mica de vislumbrar quina és la realitat darrere d'aquest fet. Bueno, el titular diu el que diu, vostè és una estafadora. Bé, una estafadora, esclar, a veure, anem a fer una tirada de cartes. Ui, miri, li han sortit els enamorats. Això vol dir que haurà d'ingressar 1.800 euros al següent número de compte. 002 BBVA... No cal que em doni cap número de compte, no l'ingressarem duro. Vostè és una estafadora, aquí ho estic veient, se li veu el llautó. Home, escolti, aquesta és la seva opinió. Ja sé qui és! La mateixa. Vostè és la falsa doctora de l'Hospital de Berga. No, un segon. Vostè és la doctora Casas. En absolut, eh? I per favor li demano que no es treguin les coses de context. He accedit a fer aquesta entrevista de... Què està cardant? Què fot amb la pallaresa? Vostè és la doctora Casas, és una impostora, és la falsa doctora de l'Hospital de Berga! Surti d'aquí, home, doni la cara. Això que acaba de fer... Que se li va la candolla una altra vegada. No em faci riure perquè això que acaba de fer... És passi. Una violació absoluta del ui, sí. Límpia, teníem un acord, vostè i jo. Mira, va, però sí, un aplaudiment que segui el sofà. Segui no, el sofà. No, seu al sofà no. Sí, el sofà sí que l'has portat tu. És que, escolta, ara penso... M'he cardat molt de mal. Ara penso seure'ls i formar part d'aquest programa perquè vostès, amb el seu despotisme de comarques, no volen que formi part jo de tot aquest tinglado que fa autèntica vergonya. Per tant, penso seure aquí i plantar els collons, ja l'he dit ara. I a veure si per aquest personatge li trobem unes sabates ja, Perquè això, cara de vergonya. I una gilet tampoc estaria malament, senyora doctora. Gegant, torni al seu puesto, sisplau. No, gegant.